El mes de setembre és un mes de festes al municipi d'Esponellà. Des d'aquest cap de setmana comencen les propostes als diferents nuclis de la població amb activitats diverses per a tots els públics. La primera serà la Festa Major de Vilert, que començarà aquest mateix divendres al vespre amb una caminada a partir de les 8, acompanyada d'un sopar de carmanyola en el que tots els participants s'han de dur el seu menjar. El dissabte a partir de les 10 del matí es farà la baixada en barca pel riu, campi qui pugui, una proposta molt consolidada i que any a any porta desenes de persones a participar i veure com naveguen les embarcacions. A la tarda serà el torn dels joves amb una programació preparada per ells mateixos. Aquest any han organitzat una sessió de paintball per acabar de passar la tarda. Al vespre continuarà la festa amb un sopar popular pels veïns i veïnes a la plaça, que anirà seguit a partir de les 10 del concert de Joget i Maria Ribot. D'aquesta manera es recupera el concert que el mes de maig es va haver de suspendre en el marc del Festival Recòndit. Al vespre tenim el sopar aquest popular de veïns, en què els veïns de Vilert comparteixen allà a la plaça Major un sopar tots junts, i acabarem amb el concert de Joget i Maria Ribot, que és una mica doncs, el que ens va quedar mig pendent del concert que vam fer al maig, que se'ns va posar a ploure després de la primera cançó i que ara podrem doncs, recuperar. És un concert obert a tothom a la plaça Major de Vilert a partir de les 10 del vespre. La Festa Major de Vilert s'acabarà el diumenge al matí amb un ofici solemne. A banda d'aquesta celebració, el mateix diumenge 4 de setembre també es farà la Rossada Popular de Centenys. Allà, a partir de les 11 del matí, hi haurà jocs per la mainada i a les 2 començarà el dinar. A partir de les 6 de la tarda s'oferirà el concert de cançó marinera a càrrec del grup La Taverna de Xatrac. Tenim la Rossada de Centenys, que és una mica doncs, un acte previ a la Festa Major de Centenys, que és el novembre. Aquesta rossada es fa ara aprofitant doncs, que el setembre es fa una mica de bon temps. Al matí a Can Vila hi haurà inflables per la mainada. Llavors es fa un dinar de rossada pels veïns i a la tarda tindrem la taverna de Xatrac, que farà avaneres també a l'espai de Can Vila. Les propostes a Esponellà continuaran el següent cap de setmana amb la celebració de la Festa Major d'Esponellà del 16 al 18 de setembre.